Què és i com funciona un algoritme? Un algoritme és un procediment que serveix per trobar la solució a un problema a partir d'un conjunt ordenat, definit i limitat d'operacions. D'aquesta manera, els algoritmes poden resoldre problemes matemàtics complexos, però també situacions quotidianes, com muntar un moble o fer una recepta de cuina. En la ciència de les dades, els algoritmes parteixen d'un conjunt d'observacions o valors que són transformats en operacions matemàtiques per obtenir una estimació. En el món casteller, es poden utilitzar els algoritmes per fer una comparació entre els castells. A partir de la recopilació de tots els castells de les actuacions recollides a la base de dades coordinadora Jove Tarragona, es pot estimar quin és l'ordre de dificultat de les construccions. Un algoritme també pot arribar a calcular la probabilitat que una colla descarregui un castell determinat en una diada concreta. O també podria predir quina colla podria guanyar el concurs de castells. Fins i tot es podrien optimitzar els elements estructurals de la pinya, com el nombre de persones i les posicions que ocupen, per ajudar a descarregar-lo.